Treva actua diari, a cada moment i a tot arreu. Poder existir ha significat també reinventar la família a la nostra manera, sense paradigmes, sense barreres, des de la igualtat i des del compromís. Hem diversificat la família i hem millorat. Sí, hem millorat les famílies. Prendre la decisió de tenir criatures mai és fàcil per les persones i les autoritats. I també per estar més fortes, ens atorga un major compromís amb la societat i amb la lluita pels drets i les llibertats dels lesbianes, gais i persones trans. I precisament pels nostres infants i també per la resta de persones de la GPDI exigim que se'ls deixi d'invisibilitzar, que se'ls respecti, que se'ls consideri i que els nostres models